L'herbeta. Herba petitona, quin nom deus tenir? Sarrapareta, anem del camí. Trepitjada, desviarem pas. I si no t'aixafo, demà ploriràs. La porta oberta, la vila sobre la porta, on té guardades les flors. Ha florit la tarongina i les roses santes claus. Una rosa per tu, una rosa per mi, una rosa per l'ull que ens ha regat al jardí. Arigell, voldria saber què diu el pollet quan fa piu-piu. Si té gana o té set, si pateix calor o fred, si està trist o està content, si m'entén o no m'entén. Si ell no pot saber parlar, hauré d'aprendre a piular. Les feres, deixa'm estar vora el mar per estar un dia. Les reis, els peixos daurats, em van dir que vindrien. Ai, si ve, ai, si no ve, quina cançó cantaria, quina cançó cantaré. Deixa'm estar vora el mar per esperar l'alegria. La violeta, la primera violeta ha florit, vergonyosa, sota el verd de les fulles perlejades de rou. És la veu que sap dir primavera, amb paraules d'aroma, en un cant sempre nou. Joana d'Espai. El ballet del turó. Un ballet de barba blanca té la cara en turó. Encara el son no despunta. Ella veu la resplendor. Mira els ocells com voleien. Tot llançant el millor cant. I com el cel s'encalana. Amb més llum que vells tant. Veu despertar-se a les aigües, que el vent havia dormit. I com descarga la rana. I li broden el vestit. És un vestit verd i tendre. I suau com el matí. Estampat de purgana. Cabell fros que hi ha les... Permet temps que el sol reposa i el fabrós estiu es mou. Veu la planalla els boscatges com estén a Montero. El ballet de barba blanca té orgull de ser pastor. Déu que cap rei ni cap papa tenen també el mirador. Joana d'Espai. És perfecta, tan rodona que no té dret ni revés. Sembla que tots es barallin per qui tot tenir-la més, però la xuten amb ràbia, cada cop és més dur. La llencen d'un peu a l'altre, és que no la vol ningú. Criden, xiulen i quan guanyen sembla una festa major.
reparteixen abraçades i la deixen de racó. Ella pren un determini. Ja m'he cansat de patir. Em desinflo i santes Pasques. Au, que juguin sense mi. Una forquilla i una cullera posen per àrbitre un ganivet, perquè judiqui qui de les dues amb les viandes juga més net. Jo tinc més traça, que les patates puc aixafar. I tu, cullera, de panxa grossa, ni saps xafar-les ni saps punxar. Ai, presumida forquilla seca, Que tota llisca. Entre els dents. remena l'olla, punxa la sopa, veuràs la poca traça que tens. El ganivet ressol amable. Sí, totes dues teniu raó. El que fa l'una no ho fa l'altra. I el jutge queda com un senyor.